Hola, què tal? Soc l'Òscar. Bé, aprofito per fer un altre vídeo en català. Fa poc que acabo de gravar un vídeo sobre frases fetes i ja que estic amb la càmera m'agradaria tornar a gravar un altre vídeo i m'agradaria continuar amb frases fetes. En tinc aquí unes quantes que m'agradaria comentar-vos. Espero que us resulti interessant. Bé, per exemple, aquí tenim una que es diu, que de manera de dir-la és: a cada bugada perdem o es perd un llençol. A cada bugada perdem un llençol. D'acord? Bugada és quan tu rentes la roba en una rentadora, doncs és aquest procés i això és la bugada. Llavors, quan perds un llençol, vol dir que estàs perdent alguna cosa. Llavors, evidentment, això és una metàfora, és un sentit figurat. Però quin és el sentit? Quin és el significat? Doncs, vol dir que és com una sèrie de desgràcies o mals èxits, com alguna cosa que no t'està sortint bé. Dia sí, dia també tens alguna cosa que et surt malament. D'acord? És alguna sèrie de successos que et surten malament. Doncs a cada bugada perdem un llençol. Això vol dir, simplement. Ensenyar les ungles o treure les ungles. Les ungles és treure-les o ensenyar-les. Vol dir mostrar-se agressiu. Mostrar-se agressiu o agressiu. Clar, què fan els animals quan se senten... Bueno, no tots, no? Però, per exemple, no sé, un gat, no? Mostra les ungles per defendre's. Llavors, diguem que el que fem és agafar una cosa, la frase el que fa és agafar una cosa del que pot fer alguns animals i traslladar-la als éssers humans de forma metafòrica i és això, no? Vull dir, mostrar-se agressiu és ensenyar les ungles. Mostrar-se agressiu o molt... com que et vols defendre, no? És bastant curiosa aquesta, per mi. Bé, trepitjar els talons a algú. És a dir, estic trepitjant els talons. Aquesta no l'he sentit molt, però bueno, es pot dir... Però bé, veus? Estic dient bueno i no és incorrecte. És incorrecte, s'hauria de dir però bé. De vegades em venen algunes... Perquè en castellà es diu bueno i moltes vegades em venen castellanismes, però intento que no em passi gaire sovint. Trepitjar els talons, estava dient. Trepitjar els talons és simplement perseguir algú a poca distància, trepitjar els talons. En castellà segurament es pot dir pisar los talones, de fet es diu. Deixar amb la paraula a la boca. Vol dir deixar amb la paraula a la boca. Vol dir deixar sense acabar de parlar. Deixar amb la paraula a la boca. Imaginem que estem parlant i ens interrompeixen a mitja frase. Doncs aquesta paraula que tenim, que volíem dir està com a la boca, figuradament, clar. Doncs deixar a una persona amb la paraula amb la boca. Vol dir això, que l'estem interrompent. Fer-se la boca aigua. Fer-se la boca aigua. És una mica com, em sembla que vaig comentar en un altre vídeo, que és com fer dentetes, no? Fer-se la boca aigua és quan tu veus alguna cosa que et fa venir molta gana, és com salivar, no? Fer-se la boca aigua. Doncs és això, bàsicament. No badar boca. No badar boca. Vol dir no parlar o ser una persona molt callada. Quan tu estàs en una reunió o estàs, no sé, hi ha diverses persones, hi ha una persona que potser és tímida o no li agrada parlar gaire, doncs no bada boca. No bada boca. O és una persona que no bada boca. És a dir, no badar boca seria l'infinitiu. No badar boca, però si ho diem en tercera persona, és una persona que no bada boca, sense R final. Com he dit, és no parlar.
Treure el fetge per la boca. El fetge és un òrgan que nosaltres tenim i és treure'l per la boca, figuradament, esclar, i vol dir cansar-se molt. Imaginem un atleta que està corrent en la marató i veus que els últims quilòmetres està allà que ai, que no puc. Doncs podries dir, és que aquest atleta, aquest corredor, està traient el fetge per la boca, bàsicament. Tenir un budell buit, vol dir tenir gana. Com veieu, hi ha moltes frases i expressions que denoten, que expressen tenir gana, com el que he dit abans, per exemple, fer-se la boca aigua a algú. Tenir un budell buit. Bé, tenir un budell buit és tenir gana, però també a vegades es diu quan com si fa temps que no menges. I llavors és una exageració, com tenir el budell buit, és com dient, què passa, que no has menjat en diversos dies? I llavors, com dient, no pares de menjar, no? Aquesta no la tenia apuntada, però la diré, que és endrapar. Sincerament, jo crec que és correcte, però no, tampoc ho sé al 100%, jo l'he dit algun cop. Endrapar és una manera així com simpàtica de dir de menjar. És endrapa molt, vol dir que menja molt. Endrapar vol dir com agafar alguna cosa i menjar ja amb fruïció, amb moltes ganes, no? Doncs endrapar, és menjar, però com endrapa, no? Com si mengés amb moltes ganes. Molt bé, una altra, estirar les cames. Estirar les cames literalment vol dir agafar una cama i estirar-se, no? I clar, a priori tu pots pensar que estirar les cames vol dir que estàs sentat i després estires les cames per canviar de postura. No és ben bé això, vol dir passejar, vol dir surto a fora a estirar les cames, vol dir me'n vaig a passejar i me'n vaig com a canviar de situació perquè potser estic tot el dia a casa i vull estirar una mica les cames, no? Abaixar el cap, no? És fer això, no? Abaixar el cap vol dir resignar-se, és abaixar el cap. I al contrari és alçar el cap. Hem d'alçar el cap i mirar cap endavant i tenir força i coratge. És exactament el contrari, alçar el cap. Escalfar el cap. Bé, parlem del cap. Hem parlat de baixar el cap, d'alçar el cap i ara parlem d'escalfar el cap. Escalfar el cap vol dir intentar incitar algú en un o altre sentit. Escalfar el cap vol dir intentar convèncer. Per exemple, et ve un venedor, et truca a la porta de casa teva, tu li obres i t'intenta vendre el que sigui. I s'està allà 5-10 minuts, sí, perquè això és molt bo i és molt barat i... no sé... és escalfar el cap. M'estàs escalfant el cap, no? El meu cap està augmentant de temperatura per culpa de tot el que m'estàs dient. Això se li diu escalfar el cap. I per últim, caure la cara de vergonya. Això vol dir, caure la cara de vergonya, bàsicament és... quan has fet, per exemple, alguna cosa que no està ben feta, és com dir, t'hauria de caure la cara de vergonya. O sigui, la cara t'hauria de caure de la vergonya que hauries de tenir. És com, no sé, per exemple, t'has aprofitat d'un amic de tota la vida, no sé, li has demanat diners i no li has tornat, i una altra persona et diu, però no et cau la cara de vergonya després del que li has fet? De tot el que t'ha ajudat i a sobre t'aprofites. T'hauria de caure la cara de vergonya. Bé, doncs jo crec que per avui en tenim prou i res, espero que us hagi agradat
i ens veiem un altre dia, d'acord? Vinga, fins una altra.